Avui descobrirem els inicis d'un moviment clau en la nostra societat, el feminisme. El feminisme es defineix com el moviment que cerca la igualtat de drets entre homes i dones. Este moviment ha sigut el protagonista d'una lluita intensa al llarg dels segles, una lluita que encara perdura avui en dia. Tot té un principi, i per això ens centrarem en l'anomenada primera ona del feminisme, la qual va abastar el segle XVIII i principis del XIX. Les reivindicacions d'aquesta època són moltes, però destaquen principalment el dret de la dona a l'educació, al treball i al vot. Però abans d'endinsar-nos en aquesta primera fase del moviment, coneixerem alguns antecedents, perquè prèviament algunes dones i alguns homes ja van mostrar el seu interès en la reivindicació dels drets de la dona i la denúncia de la seva situació en la societat. Un primer antecedent es troba en l'obra de Christine de Pizan, La ciutat de les dames, acabada en 1405. En ella es fa una defensa de les capacitats de la dona com a resposta a les afirmacions misògines plasmades per autors de l'època. L'obra reivindica a dones il·lustres de la història i mostra una ciutat utòpica on les dones exerceixen l'autoritat. Més endavant, ja en el segle XVII, va sorgir el moviment anomenat preciosisme. Les dones tractaven de participar en el saber de l'època i qüestionaven la dependència de la dona respecte a l'home, però van ser ridiculitzades. Va ser en el segle XVIII, amb l'arribada de la Il·lustració, quan a poc les dones van anar alçant més la veu i el seu protagonisme augmentà en la vida social i pública. Com afirma la filòsofa Amelia Valcàrcel, el feminisme és un fill no estimat de la Il·lustració, però no per això és menys fill, encara que la Il·lustració no el buscara. En este segle va començar un fort debat sobre les possibilitats de les dones per accedir als estudis universitaris i a l'exercici de les professions considerades masculines. Autores i autors de totes les nacionalitats reclamaven el dret de les dones a l'educació i al coneixement, afirmant que la ment no té sexe. En la segona meitat del segle XVIII, algunes dones van endinsar-se més encara en la vida pública. A Espanya va destacar el cas de Josefa Amar i Borbón, considerada una de les figures més importants de la Il·lustració espanyola. Amar defenia que les dones també havien de formar part de les societats econòmiques d'amics del país, i ho va fer amb el seu discurs en defensa del talent de les dones i de la seva aptitud per al govern i altres càrrecs en què s'empren els homes. A França, al llarg del segle XVIII, les dones van ser actives en molts camps i a poc augmentaven la seva presència en la vida pública i intel·lectual il·lustrada. Moltes dones van estar al capdavant dels salons literaris i polítics on es reunien les figures claus de la cultura i la política del moment. Dones de classe alta i cultes com Madame d'Atael van patrocinar tertúlies en salons i centres culturals als quals acudien il·lustrats com Diderot, Voltaire o Rousseau. Aquests salons, que van néixer a París, prompte es van estendre a altres ciutats europees com Londres o Berlín. I de sobte va arribar la revolució. Les idees que es formulaven en salons i clubs semblava que prenien forma. I va ser en aquell moment quan les dones van començar a expressar-se conjuntament. En 1989, en ple inici de la Revolució Francesa, les dones havien enviat quaderns de queixes a l'Assemblea Nacional. En aquests quaderns es referien principalment a problemes quotidians que afectaven la seva vida normal. Reclamaven ser instruïdes, demanem eixir de la ignorància. Al principi, aquestes dones no es plantejaven reivindicacions polítiques, encara que va haver-hi algun cas excepcional, com les dones de Provence, que protestaven per la seva exclusió en la composició dels Estats Generals. Una revolució que tenia com a objectius la igualtat i la llibertat suposava una gran oportunitat per a tota la societat, incloses les dones. No obstant això, la realitat va ser diferent i es va produir una gran contradicció. Les llibertats, els drets i la igualtat jurídica no van afectar a la dona. En 1789 es va escriure la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, però en aquell moment la paraula home no englobava a tota la humanitat. Literalment, es referia només als drets dels homes. Els principis d'igualtat defensats per la revolució no incloïen a les dones.
Rousseau, un dels il·lustrats més coneguts i partidaris de la igualtat, defensava l'exclusió de les dones. Si la il·lustració, com ja hem vist en altres vídeos, proclamava que els homes naixien lliures i iguals, per què les dones no tenien els mateixos drets? Com a resposta a aquestes declaracions, en 1791, Olympe de Gouges va escriure la Declaració dels Drets de la Dona i la Ciutadana, una clara resposta i complement a la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà. En aquesta obra, Gouges denunciava que la revolució havia oblidat a les dones en el seu projecte igualitari. Demanava llibertat, igualtat i drets polítics. El text seguia els 17 articles de la Declaració de Drets de l'Home, imitant cada punt i cada coma, però canviava el gènere pel femení. En 1791, Charles-Maurice de Talleyrand-Périgord va emetre un informe sobre l'educació pública per a l'Assemblea Nacional. En aquest informe sostenia que les dones solament havien de rebre educació relacionada amb l'àmbit domèstic. Aquest text va provocar la resposta de l'escriptora i filòsofa anglesa Mary Wollstonecraft, que va escriure en l'any 1792 l'obra Vindicació dels drets de la dona. En ella denunciava l'exclusió de les dones en els drets públics. L'obra de Wollstonecraft tenia dues característiques importants que ens parlen d'alguns límits d'aquest primer feminisme. En primer lloc, ella emplaçava els homes, en lloc de les dones, a posar en marxa els canvis socials i polítics. En segon lloc, no donava importància a les reivindicacions polítiques i no va fer referència al vot femení. Malgrat la importància de tots dos textos, ni el text d'Olympe de Gouges ni el de Mary Wollstonecraft van provocar un gran impacte. Una vegada finalitzada la revolució, el Codi Civil Napoleònic de 1804 va continuar negant els drets civils dels homes a les dones. Continuava definint la llar com l'àmbit propi de les dones. La Revolució Francesa va fer que les dones prengueren consciència del col·lectiu oprimit, però no van obtindre cap assoliment real. Les dones que van tindre rellevància en la participació política van acabar en l'exili o en la guillotina, com Olympe de Gouges. Una vegada més, les dones van quedar fora de l'àmbit dels drets i dels béns liberals. Posteriorment, la segona onada del feminisme, sorgida des de mitjans del segle XIX, tindria com a objectius principals el dret al vot i l'entrada en les institucions d'alta educació. Però eixa és una altra part del camí del feminisme, de la qual parlarem en pròxims vídeos.